Estem enmig de les festes i estem al moment de la xocolatada organitzada per l'Esplai. Hi ha una cua impressionant. És per un amic. Aquí a la plaça dels Jardins d'Elx. Hola, veniu cada any o què? Cada any, sí, som del barri. Sí? Està bona la xocolata? Encara no l'hem provat, però segur que sí. Vale. I tu, què t'agrada? La xocolata! La xocolata, què dius? Està molt bona. Està molt bona? Xocolata calenta. És la primera vegada que la tasteu? Sí, era... boníssima. Boníssima, no? De la Serena. Felicitats. A vosaltres. Molt bo. Bona festa major. T'agrada la xocolata? M'encanta la xocolata. I la de la Serena millor, no? Molt millor. Gràcies. Aquí veiem com reparteixen la xocolata, la posen. No paren, no donen abast, No esteu donant abast, que no? Déu-n'hi-do. No pareu, no? Molta gent, no? Molta gust de xocolata. Bueno, els meus estan a la cua, I el Carlos, qui és el Carlos? Que me'l podies presentar quan tinguis un moment. Els Carlos. Digue'm. Hola. Hola, Carlos, què tal, com estàs? Jo soc Oriol. Ah, l'Oriol. Digue'm. Quants anys fa que l'organitzeu, la xocolatada? No sé, però 25 segur. 25 o 30 segur. Pues esteu quasi d'aniversari, no, ja? Sí. Cada vegada va més, no? Cada vegada més i cada cop hi ha més gent i cada cop surt més bona la xocolata. És que surt més bona. Aquest any hem fet uns 100 litres, més o menys. Carai, no? Sí. I la cua donava la volta a la parròquia. Sí, ho hem vist abans. Molt bé. Però ho he pogut captar. Bona festa major, Oriol. Igualment. I Gràcies. bona xocolata, Gràcies. T'agrada la xocolata o no? Molt? Sí, m'encanta. Ostres, veig que és de l'Espanyol, no? Ah, no, és el Fular, no? De l'Esplai, del Cau. I a tu, què t'agrada? Yo soy del Barça. ¿Y cómo os dieu? ¿Cómo os llamáis? Paul y Marc. Paul y Marc. Paul y Marc. Sí, al revés. Ah, vale, de acuerdo. Marc y Paul. Ja veu tastat la xocolata? Ja l'habéis catado, la xocolata? No? Yo no solo... Quédate aquí. Yo suco la chocolate amb melindros. Ah, amb el melindro millor, no? S'ha hecho pipí de chocolate. Bueno, doncs vinga. Bona nit. Bona nit, que vagi molt bé, bona festa major. Bona Un moment, perdó, és que els ser menors, no sé si pots utilitzar això. Podem parlar un moment amb les famílies, estan per aquí? Sí, estan aquí. Doncs els preguntem i si... Hola, molt bones. Hola, Què tal, com estàs? Com et dius? em dic Júlia i jo em dic Cèlia. I què tal, Júlia i Cèlia, que són monitores, no? Sí. Som monitores de l'Esplai La Sagrera. Carai, tu. I avui com ha anat la vetllada? Què heu fet? Ara venim just de la festa de confeti, que es feia aquí a la plaça Massades. Se't veu una mica pel cabell. Què? Se't veu pel cabell. Sí, no? Sí? A tu no t'agrada, per això? Jo no, més avorrida ella. Ella s'ha quedat allà en una cantonada. Ella no sabe nada. I ara estem fent la xocolatada popular. Ja està tot aquí, tot aquí. Doncs moltes felicitats per molts anys a l'Esplai. I demà treballeu al Camp Gros? Sí! Sí, el traurem. Amb els gegants, la Saglarina estarà contenta, Molt contenta. El Carlos més. El què? El Carlos, el cap de colla més. Sí, també. Una abraçada, fins ara, bona festa major.